Locking, popping, vibing, house, són noms que potser ens queden molt lluny, però tots són subgèneres d'una dansa nascuda al carrer, de street dance. Els 6 membres de la companyia Brodas Bros han creat una experiència que fa un recorregut per la història del hip-hop. Fa 10 anys que el vam crear, creiem que en aquell moment potser la cultura hip-hop es coneixia, però no realment quins estils podien haver-hi dintre, i això ens va inspirar doncs, a fer aquest tipus d'espectacle més didàctic i més lúdic. L'espectacle Hipstory s'ha anat adaptant al llarg d'aquests 10 anys a l'hora que evoluciona la història del hip-hop, un gènere que va més enllà de la dansa, i els grafitis, el beatbox i un estil a l'hora de vestir molt característic. El hip-hop està molt present sobretot entre els joves, d'aquí el format lúdic i didàctic de l'espectacle. El públic de Cardedeu ha estat molt entregat, però quina és la part que els ha agradat més? A mi el robot que començaven a fer així. Era molt xulo. A mi m'ha agradat bastant i quan ha sortit la nena petita, la que ho ha fet també. Ella és la Laia Romero, una petita promesa del món de la dansa. Li hem demanat si ha gaudit de l'espectacle. Sí, molt, perquè veiem molt bé i és musical. Els ballarins han aconseguit trencar la barrera i connectar amb el públic, sobretot el més jove, amb èxit. Avui hi havia una dona aquí que no parava de riure i a mi aquestes coses m'encanten. Totes les parts les disfruto, per això les fem, però realment quan passen coses com avui una nena petitona que ha sortit i la veia en el seu món i ballant, i aquests moments són màgics.